És un nou exemple del despropòsit, i no només del despropòsit, sinó també de la injustícia que significa que quelcom que necessitem tots i totes estigui en mans privades, estigui en mans, i la cito, senyora regidora, d'un senyor. I aquest senyor, l'únic que li importa, i entenguin-me, quan parlo de senyor parlo d'empresa privada, l'únic que li importa són els beneficis. És el capitalisme, amigos. Tant és així que a corre cuita abans d'acabar l'any, com vostè ha explicat i com se'ns va explicar a la comissió informativa, de cop i volta es desperten i exigeixen aquesta pujada de preus del 22% del preu de l'aigua. I evidentment hi estem absolutament en contra, només faltaria. I celebrem també que el govern hi estigui en contra. La qüestió és que no ens podem quedar aquí. La solució definitiva no és que una altra empresa, que un altre senyor s'ocupi d'una forma més justa o d'una forma més seriosa, d'una forma més rigorosa de gestionar l'aigua del nostre poble. La solució passa, indubtablement, perquè no sigui cap senyor, sinó que siguem tots nosaltres qui gestioni de forma pública, de forma democràtica, de forma col·lectiva, un bé que mai hagués hagut d'estar en mans privades. Al darrer ple li preguntàvem precisament a vostè si s'estaven intentant estudiar mesures, donada la greu situació de sequera, que si ara ja és greu, previsiblement ho serà encara més en els propers mesos. Li preguntàvem, ostres, s'estan estudiant mesures, s'estan intentant aplicar mesures precisament, per exemple, de reducció de la pressió de l'aigua o d'estudiar si s'està perdent aigua, etc. I vostè, de forma molt honesta però també de forma molt impotent, ens va dir, ostres, és que no ens envien la documentació, ostres, és que no tenim accés a les dades, ostres, és que aquesta empresa és un despipote. Això també té a veure amb que l'aigua, que hauria de ser un bé comú, estigui en mans privades que busquen el benefici i no sota control públic i col·lectiu. En definitiva, i com no pot ser de cap altra manera, estem absolutament en contra de la pujada de preus que planteja aquesta empresa, per tant donarem suport a la proposta, però seguim insistint, no ens podem quedar aquí. Hem sentit arguments de tota mena per tirar pilotes enfora sobre si aquest govern té la intenció o no té la intenció de municipalitzar el servei d'aigua a Cardedeu. Per què som tan pesats? Perquè és que potser és ara o mai. El 2026 tenim la fortuna que s'acaba la concessió a aquesta empresa, a aquest senyor. Aprofitem-la. Aprofitem-la i revertim el que mai hauria d'haver passat, que un bé comú com és l'aigua, un bé tan essencial, tan necessari com és l'aigua i tan preuat avui mateix, torni a estar en mans del poble. Ho seguirem exigint. Volem arrencar-los el compromís que municipalitzin l'aigua a Cardedeu. Gràcies.